que és la bomba. És la bomba. Ahir vam estar a Manresa, ara venim de Girona a Barcelona, de veure'l. I, bueno, venim a Lleida, anem cap a Granollers també, tot el que ha sortit. Ara la música italiana m'agrada molt. L'últim que fa la música italiana m'agrada molt. Però vaja, és que m'agrada tot, des de que va començar. Trobo que és una persona molt senzilla, molt planera i es deixa estimar per la gent, a part que canta molt bé perquè té una veu molt especial. Té una veu com aquella època del Demi Russo, gent així, és una veu molt especial. I m'agrada molt perquè a mi les cançons italianes m'encanten. Si supieras todo lo que te amé, si supieras todo lo que te amé.